Ahora yo pienso en ti más que lo normal. Tu recuerdo vuelve a mi mente, no lo puedo evitar. Estoy cansado de ignorar lo que pasó entre mí. Te pido perdón, dame otra vez. The Essential Millennium, DJ Nev. Perdón, no fue mi intención. Pensé que no te amaba, pero fue una vez. Amanece el día triste cuando yo recuerdo toda la mañana un calor de tu cuerpo. Es como me arrepiento de tus sentimientos. Quisiera remediarlo, un nuevo comienzo. Sé que no puedo recuperar lo que perdimos. Y todos los momentos que en alguna vez vivimos. Los besos que tuvimos, las promesas que nos dimos. Pero no es imposible que se crucen los caminos. Hola, ¿qué tal? Me gusta la audición a hablar de sport, de tema. Y más días ya del señor día de San Fermín, hoy escucharemos actualidad pel que respecta al Villarreal Club de Fútbol, todo el que depara la actualidad del Consejo Groguet, como también para hablar del Club Esportivo Sello, de la renovación, de las estaciones, del jugador que se van del club, así como también para hablar de Andrés Semes, como por ejemplo de en la Miguel Vázquez, que renova a Joan Fader de cara a la temporada de 2015-2016. També tindrem temps per parlar del Tour de França, el que va donar d'ací l'etapa d'ahir, que va guanyar un ciclista espanyol, que si ho contarem en detall, com també l'etapa d'avui. A més, repassarem totes les portades esportives i parlarem del món esportiu, tant a nivell nacional com també internacional. Comencem. Ahora yo pienso en ti más que lo normal. Tu recuerdo vuelve a mi mente, no lo puedo evitar. Estoy cansado de ignorar lo que pasó entre ti y yo. No fue mal. Te pido perdón, dame otro punto de vida. Perdón, no fue mi intención. Pensé que no fue nada, pero fue una vez. I obrim com sempre, obrim parlant de l'actualitat pel que respecta al Villarreal Club de Futbol. Comencem parlant de les últimes novetats pel que respecta al seu marit Groguet. El primer planter del Villarreal Club de Futbol comença les proves d'esport. Els jugadors es reparteixen en grups i porten a terme la tradicional revisió abans de l'inici de la pretemporada. El primer equip del Villarreal ja ha començat aquest matí, de fet ho feia ahir al matí, a realitzar les proves habituals d'esforç per a valorar el seu estat de salut, la capacitat física i el potencial dels futbolistes de cara a l'inici de la pretemporada de la següent temporada 2015-2016. El planter s'ha repartit en grups i en diversos torns, anirà a complir amb les diverses proves que deuran realitzar-se en la ciutat esportiva i en l'Hospital Provincial de Castelló. El dijous dia 9, és a dir, el dimecres dia 9, serà el torn per a les proves i el primer entrenament de tot el grup serà el divendres dia 10 a les 6:30 de la vesprada en la ciutat esportiva de Miralcà. Com diem, demà, dimecres dia 8, comencen les proves per a preparar els futbolistes de cara a la pretemporada. I com es estem contant des d'ahir, parlem de la polèmica per el canvi de nom. Continuem repassant alguns comentaris de la gent en relació al possible, segons va anunciar José Luis Izárraga en el periòdico Mediterráneo, del canvi de nom del estadi del Villarreal Club de Futbol. Recordem que es vol canviar del estadi El Madrigal a l'estadi de la Ceràmica. Doncs bé, continuem contant vos opinions, com dia, per exemple, hem tornat Club Villarreal Futbol, @hemtornatcvf, diu el següent: en la meva opinió, no hi ha que canviar el nom de l'estadi, el nostre himne ho diu, en el Madrigal sempre lluitarem, 92 anys d'història. Altres, com per exemple Sandra Soriano, diu que tot això ja ho sé, però a mi no em compensa l'opció de canviar el nom. L'estadi de la Ceràmica no li agrada,
En el Madrigal sería Ekontumazen millor. Antes, como era, por ejemplo, más notario, digo el següent. Con que esa de la cerámica, el Madrigal se ha nominado toda la vida el Madrigal y no me agradaría que cambiara ahora. Antes, opiniones, como por ejemplo, María José Segovia. Digo el esa de la cerámica del Madrigal, no volaría que el de ahora es perguera, pero sería todo acostumbrarse. Y tanquem el repàs dels comentaris d'avui pel que respecta a aquest possible canvi de nom amb el que diu Andrea Villarreal. L'estadi del Villarreal porta 91 anys anomenant-se el Madrigal. No té cap sentit que es canviï el nom. Com veuen, opinions de totes les maneres, però sobretot predomina el mantindre el nom de l'estadi tal qual està, l'estadi del Madrigal. I per ser, per tancar l'actualitat pel que respecta al Villarreal Club de Futbol, comentar-vos que avui la Universitat Jaume I de Castelló i el Villarreal Club de Futbol han començat un curs de màrqueting esportiu, un curs que es porta a terme des del mes de juliol, des de fa uns anys, en el que, clar, s'aprèn màrqueting aplicat al món esportiu. Aquest matí ha estat la presentació a la sala de premsa del Villarreal Club de Futbol, però també tenim altres temes que comentar-vos en relació a aquest curs de màrqueting esportiu que naix del conveni del Villarreal amb la Universitat Jaume I de Castelló. L'estat del Madrigal acull des d'avui el curs màrqueting esportiu de la UGI, una iniciativa que s'enclava dins la càtedra Villarreal Club de Futbol de l'Esport i que ha estat presentada aquest matí, com diem, a la de premsa del Villarreal. El programa de curs del curs de màrqueting esportiu noves oportunitats davant nous reptes. S'ha dirigit per Jaume Llorenç Manzonís, Departament d'Administració d'Empreses i Màrqueting, com també per Vicent Tortosa Edu, del Departament d'Administració d'Empreses i Màrqueting. Per al dia d'avui, el programa per al dia d'avui, dimarts dia 17 de juliol, a les 9:30, s'ha fet la recepció i entrega del material. A les 10 ha estat inaugurat el curs, a les 10:30, ha tingut lloc la conferència El futbol professional espanyol davant el repte del creixement, oportunitats de l'àmbit nacional i internacional, a càrrec d'Adolfo Vara, director general de màrqueting i vendes de la Lliga de Futbol Professional. A les 12 hi ha hagut un descans, a les 12:30 conferència Experiència en internacionalització del Villarreal Club de Futbol a càrrec de Juan Anton de Salas, membre del Villarreal. A les 12 de la vesprada, en així uns 50 minuts, taula redona, forofos i clubs, una relació ideal, és la pregunta que es fan. Doncs bé, en aquesta taula redona, forofos i clubs, participaran representants d'Aficions Unides, Sanauge Jimeno, com també de El Submarí. A les 3:30 de la vesprada, final de la jornada de pel matí, a les 4:30 visita tècnica a l'estadi del Madrigal del Villarreal, explotació comercial d'un estadi, i a les 6:30 de la vesprada conclourà la jornada vespertina. Demà també hi haurà conferències com per exemple màrqueting i campions d'Europa, el cas de l'Atlètic de Castelló d'Atletisme, com per exemple també els esdeveniments esportius populars com a promoció de la imatge turística d'una destinació. A més, a taula redona, esdeveniments esportius populars i màrqueting. Però ja saben que durant tota aquesta setmana, fins al dijous, que conclourà aquest programa del curs de màrqueting esportiu, que aquest any porta com a nom, porta com a títol, curs de màrqueting esportiu, noves oportunitats davant nous reptes. Ja saben que tots els detalls pel que respecta a aquest programa es tindran demà en Parlem d'Esport com també en Vesprà. Així tanquem l'actualitat pel que respecta al Villarreal Club de Futbol. Anem a més apunts, anem a altres assumptes, com per exemple comentar-vos que les sortides de Pereira i Cani són les més complicades de transferibles pel que respecta al Villarreal. I el patrocini de l'estadi de la Ceràmica podria fer ingressar al Villarreal de 3 a 4 milions d'euros, cosa que seria molt favorable. Anem ja amb el que respecta l'actualitat pel conjunt albinegre, pel que respecta al Club Esportiu Castelló, i moment vull per parlar de les sessions, de les possibles sessions de Dani Pujol i Borja García, com també de la negociació que manté actualment el Departament Esportiu del Club Esportiu Castelló per negociar a Murci per a que siga en el Club Esportiu Castelló de cara a la temporada vinent 2015-2016. Doncs bé,
Según se ha publicado aquest matí en el periódico Mediterráneo, la direcció esportiva del Club Esportiu Sella treballa a ple rendiment. A només 9 dies per iniciar la pretemporada, el Club Alvinegre té pràcticament tancada el seu planter per a l'exercici 2015-2016. A falta tan sols de 2 fitxatges lliures per cobrir. A espècie dels futbolistes sub-23 que pertanyeixen al filial i després que puguen tirar mà del primer equip, Ramon Maria Calderé, tècnic del Club Esportiu Gràcia, del primer conjunt, ja té 20 homes per a iniciar el periplo estival el proper 16 de juliol, encara que la idea és apuntalar la de la davantera amb un golejador contrastat en tercera divisió, deixant una fitxa lliure en aquest cas. També se negocia a Múrcia amb oferta, un futbolista al que el passat exercici ja se li va realitzar una oferta per assignar per al conjunt del vinegre és David Murciego, més conegut com Murci, màxim golejador d'aquesta campanya en el grup 18 de tercera divisió, militant en el Talavera, amb el que va ascendir a segona divisió B. El jugador leonès, Murci, tenia renovació automàtica en el cas d'ascens, però les dues parts van arribar a un acord la passada setmana per a rescindir el contracte, perquè en aquest moment és jugador lliure, que compta, disposa amb ofertes tant de segona divisió B com de tercera divisió, entre les que es figura la del Club Esportiu Barceló. No és l'única opció que baralla Ramon Mollà, màxim responsable de la parcel·la esportiva del Club Esportiu Barceló, i tampoc s'accedirà a unes pretensions econòmiques massa elevades, ja que cara al exercici vinent 2015-2016 el pressupost del Barceló és molt més limitat que el de la temporada 2014-2015. Al respecte d'aquest possible fitxatge de Murci, Mollà ha explicat a diversos mitjans, com per exemple al periòdico Mediterráneo, que en el club no hi ha premura per atar al nou, ja que el tancament del capítol d'altes, ja que el mercat és ampli i el temps se corre en favor de l'entitat de Casàlia. Segons en diu Ramon Mollà, quasi de la totalitat del planter està tancada, per el que no tenim massa pressa a l'hora de fitxar al davanter que falta. Sobre les pretensions econòmiques de Murci, el qual té un caché elevat per ser la tercera divisió, Mollà ha confessat que amb el nou que falta no ens tornarem locos, mojos, gastant diners. També parlem d'altres sessions imminents. A la seva vegada, el Club Esportiu Casillo ha cedit per al proper exercici per al 2015-2016 al mig centre Borja Gracia a l'Alcira, del grup 6 de tercera divisió, un jugador versàtil que l'any passat va jugar també com a lateral dret, com també va actuar de central, i que l'entitat blaugrana gaudirà de més minuts que ha aconseguit en la temporada 2014-2015 amb el conjunt albinegre. I també se li va buscar una equip en la que milite a manera de préssec a Dani Pujol, al que la renovació de Carrillo i l'arribada de Tornero li tanquen les portes en el seu lloc de migcampista de banda dreta. Per últim, tal com assenyala el director esportiu en el negre, Ramon Mollà, volem que Dani Pujol i Borja Gracia tinguin minuts i per això es cediran. Posat que volem que es foguen i que tinguin més minuts en altres conjunts. Així és el panorama pel que respecta al conjunt del vinegre, el conjunt de Ramon Maria Calderé. Ja està clar que se necessitarà a Dani Pujol i Borja Gracia de cara a la temporada vinent i que possiblement el Club Esportiu Casillo comptarà en la temporada 2015-2016 amb Murci. Així tanquem, bon dia, l'actualitat pel que respecta al Casillo. Mai per parlar ara de la Mixer Bàsquet, una Mixer Bàsquet que continua amb les seves renovacions i ara ha arribat el torn de la renovació de Joan Faner. Perquè Joan Faner complirà el seu somni a l'Eport en Casillo amb la Mixer Bàsquet per tercer any consecutiu. El base menorquí, Joan Faner, defendrà els colors de la Mixer Bàsquet i complirà així el seu somni de jugar a l'Eport. Joan està especialment content de renovar amb la Mixer Bàsquet, ja que per a ell és un grup seriós i treballador, i amb la confiança que el cos tècnic deposita en els jugadors ens ajuda a aprendre i a créixer. Estic molt content de poder tornar a jugar un any més en l'Amics. Jo
Sanfaner fue uno de los grandes aportes de Don Tenfa ya dos temporadas, cuando a pesar de que el equipo en Chugaba, Sanfaner en Eva, van a bajar de categoría, va a apostar por la tipología del jugador y por la seva juventud. Veía molt de recorregut en el base menorquí y el temps ha demostrat que no se va a equivocar. Joan, en dos anys, a pesar de baixar en un equip de la categoria EVA, al jugar a l'Eport, tal i com assenyala el propi Joan Faner, és un gran pas que es dona després de treballar molt. Aquests dos anys en Castelló m'han ajudat a créixer en mi i en les meves possibilitats, i estic agraït per ell, tant al club com personalment amb Toni Ten. En aquests dos anys en Les Plata, amb el amic del bàsquet, Joan, dins dels seus funcions com a base, ha aconseguit donar 245 assistències i ha recuperat 160 balons. En el que refereix al fur de balons, ha estat el jugador que més balons ha recuperat en les dues temporades, perquè li ha portat a tindre el mote de El Carterista, dins de la categoria Les Plata. Li preguntàvem a Faner si seria el carterista de la Leport i ens deia, no ho sé, el que sí que sé és que continuaré fent el meu treball el millor que puga per ajudar a l'equip. La Leport és un nou repte per a mi, en la que vull continuar aprenent a sabendes que l'exigència seria màxima. Amb Joan Faner són tres els jugadors que renoven un any més i segur que en breu s'aniran desvelant més renovacions, ja que aquesta última setmana les converses i negociacions han estat constants dins el seno del club amics del bàsquet. Ja en portem tres, però s'espera que encara hi haguin més renovacions en el conjunt de bàsquet que s'hi anem, en el amics del bàsquet. Així tanquem l'actualitat pel que respecta al món del bàsquet a nivell local. Parlant de l'amics del bàsquet, anem a repassar més assumptes pel que respecta al món esportiu. Parlem de vòlei. Santiago Vives ha estat preseleccionat per disputar el torneig estival UEFSA i ho farà amb la selecció sub-17 de vòlei. Per a ell és un autèntic plaer. En tenis, la tenista Garbiñ Muguruza ja està en quarts de final del torneig de Wimbledon. Després d'aconseguir guanyar ahir, de fet la tenista hispano-venezolana Garbiñ Muguruza, 20a raqueta del món, va a guanyar ahir a la danesa Caroline Mukwadai, cinquena favorita al torneig de Wimbledon, per 6-4 i 6-4. Un partit que va tindre una durada de 1 hora i 32 minuts i d'aquesta forma, amb la victòria, la tenista hispano-venezolana Garbiñ Muguruza ha avançat als quarts de final del torneig. Ara, Garbiñ es jugarà un lloc en semifinals del torneig de Wimbledon davant la suïssa Timea Bacinski. I tanquem la part esportiva a nivell local i ho fem parlant d'atletisme, perquè aquest cap de setmana va ser intens per a l'atletisme Platges de Castelló. L'atletisme Platges de Castelló va aconseguir el títol de la segona divisió B de clubs de veterans. El Platges, en la seva primera aparició en aquest torneig de clubs veterans, ho va fer molt bé i va aconseguir guanyar el títol de la segona divisió de clubs veterans. Felicitats. Repassem ara de forma ràpida en aquest dimarts, dia 7 de juliol, totes les portades dels periòdics esportius. I abans d'anar amb les portades, comentar-vos que Sergio Sánchez ha arribat a un acord amb Panathinaikos i ara el zaguero del Màlaga signarà amb el Panathinaikos per a les properes 3 temporades. Pel que respecta a l'actualitat blaugrana, el FC Barcelona anuncia el fitxatge d'Arda Turán per a les properes 5 temporades. Arda Turán serà això, 5 temporades amb el conjunt culé. Anem a més apunts pel que respecta al món esportiu i comentar-vos que l'amic del bàsquet ha fet una oferta de renovació a New Wars, però serà difícil que es siga que New Wars continuï amb l'amic del bàsquet. Així ho assenyala Zona 11B, tant en la seva pàgina web com també en el Twitter @ZonaOCB. Ah, i per cert, un altre apunt ràpid, comentar-vos que segons la Real Federació Espanyola de Futbol, el aval per a jugar en segona divisió B
sede de Oviedo depositar del lugar 5 de aquel mes de Churiol. El tema a Sadia y al Club Esportivo Eldense no li han comunicat la quantia. Veurem què passa i veurem si finalment s'aconsegueix una plaça per a el Club Esportiu Castelló en aquesta categoria, cosa que de moment és molt, molt complicada. I comentar-vos també que en el Real Madrid Rafa Benítez és sobre la seva taula el planter amb 27 futbolistes, dos per damunt del límit, i Casillas i Ramos estan a la porta de sortida. Overbooking per a Benítez, 27 jugadors en el planter. Pel que respecta al món del tenis, parlem de la Copa Davis. Conchita convence a Ferrer per a que jugue davant Rússia. Andújar, Marc López, David Herrero i Daniel Jiménez Traver completen l'equip espanyol que lluitarà per l'ascens en el grup mundial de la Copa Davis. Abans això ho comentàvem, pel que respecta a l'actualitat de culé. El Futbol Club Barcelona fitxa a Arda Turán. La gestora aprova la seva contractació, reserva el dret de tornar-lo pagant 3,4 milions d'euros. El cost, 34 més SAT en variables. De seguida ens ampliem en un àudio la informació, però abans comentar-vos que en el Real Madrid Iker Casillas li diu sí a l'oferta de l'Oporto de Lopetegui. Però el Real Madrid no està d'acord amb la fórmula de repartiment de la fitxa que planteja el club de portuguès Loco Peti, que ha convençut al capità del Real Madrid. També dir-vos que Bartomeu ha parlat pel que respecta a l'actualitat del Futbol Club Barcelona i el president culé diu el següent: el Barça tornarà a ser altra vegada invencible. També dir-vos que Andrea Anglesi no descarta una hipotètica cessió de Pogba. Altres apunts pel que respecta al món esportiu a nivell nacional. Comentar-vos que el homenatge en vídeo de l'Atleti de Madrid a Arda, el club rojiblanco, acomiada amb un homenatge que tenen en la pàgina web oficial de l'Atlético de Madrid a l'estrella turca que posa rumb, posa destinació a Barcelona. Arda, ja 4 temporades més en l'elàstica colchonera, ja 4 temporades amb l'Atlético de Madrid. De seguida ens ampliem en la informació que es parlava abans de l'eixó del Futbol Club Barcelona, que fitxa Arda Turán per a les properes 4 temporades, però també comentar-vos que Mou vol a Pedro per a la seu Chelsea després de no aconseguir a Arda. Així ho publica en el dia d'avui el diari Mirror. El jugador és conscient que la competència és dura, que va tindre complicada la titularitat i que vol jugar la Eurocopa. Està ahí, l'oferta està ahí, s'ha d'anar a la taula, però finalment no se sap encara el que decidirà Pedro. Si continuarà amb el Futbol Club Barcelona o, per el contrari, se n'anirà a el Chelsea. Això se sabrà en els propers dies i ja saben, així en parlant d'esport, ens ho contarem al detall. Parlem del Tour de França, ahir va guanyar Joaquín Rodríguez, el ciclista espanyol. Joaquín Rodríguez, més conegut com Purito Rodríguez, es va fer en l'etapa d'ahir del Tour de França. Avui es juga, es disputarà una nova etapa que es podrà seguir per el canal Teledeporte de Radio Televisió Espanyola. I anem amb, com es comentàvem abans, en les portades del dia d'avui, d'aquest dimarts dia de 7 de juliol, però que respecta les portades de diaris esportius. Per exemple, l'Esport porta en la seva portada el fitxatge d'Arda Turán per el Futbol Club Barcelona. Diu així: Arda Turán ja és del Barça, fitxado. Per l'altra banda, en el Marca, posen en portada a Iker Casillas i diu: meta en Oporto, Casillas, operació Dragón. També Mundo Deportivo obri amb el fitxatge d'Arda Turán per el Futbol Club Barcelona. En Superdeporte parlen d'un nou fitxatge del València Club de Futbol, altre fitxatge en el València. Bancali signa fins l'any 2020 i està a les ordres de Nuno Espíritu Santo. Ella s'obri també, com feia Marca, amb Iker Casillas en portada. Casillas, un pie en el Oporto.
Altres periòdics, com per exemple Record, també obrien Casillas en portada i diu Casillas quiere ser dragado. Finalment, una altra portada, la Gaceta de l'Esport parla de l'Inter de Milán i del Top Gun i el Milán de l'assalto a Drugran. El mercado rusonero vola alto. També porta en portada a Angelini en la sata per Borba de Sumo Invisible. Així obre, parlant de l'Inter de Milán, obre avui la Gaceta de l'Esport, la Gaceta de l'Esport. Si anem, et deixem amb l'àudio del nou fitxatge del Futbol Club Barcelona, Arda Turán. Arda Turán era jugador del Futbol Club Barcelona després d'aprovar el seu fitxatge la comissió gestora del club, que es va reunir ahir dilluns en la ciutat Condal. D'aquesta forma, atès a la petició de Josep Maria Bartomeu, que va pressionar per a que s'encara el fitxatge del turc abans del 18 de juliol, data de les eleccions de la presidència, perquè era el desig de Luis Enrique i perquè altres clubs com Chelsea o Manchester United volien el turc. No obstant, el Barcelona reserva el dret de tornar-li el jugador atlético pagant 3,4 milions d'euros, el 10% de l'operació traspàs. El club blaugrana paga per el turc 34 milions fixos mesat en variables. Arda, de 28 anys, signa per 5 temporades. Amb l'àudio en el que s'explica aquest tema al complet, un àudio de AS Televisión, tanquem en el dia d'avui. En recordem que parlem d'esport d'ornat demà, dimecres, dia 8 de juliol, amb més informació esportiva. Fins a aquest moment, recorden que la informació d'esport la tenen actualitzada en el nostre Twitter, @en_esfera, com també en la nostra direcció web, actualitatdiaria.com. Gràcies, descansen i nosaltres tornem demà. Adeu. Dado de alta en la casa de apuestas más grande del mundo, deberías preguntarte, ¿por qué no me doy de alta en la casa de apuestas más grande del mundo? Bet365.es. Apuesta en este partido de fútbol en directo ahora. Van a hablar por Arda Turán. Después. Hola. Siente la conexión. Neumáticos Hankook, patrocinador oficial de la UEFA Europa League. Ya se conoce el inicio del calendario de la nueva temporada. La primera jornada de Liga se jugará el fin de semana del 22-23 de agosto. Así lo ha decidido el Consejo Superior de Deportes a favor de lo que solicitaba la Federación Española de Fútbol y la Asociación de Futbolistas Españoles, que discrepaban con la Liga Profesional de Fútbol, que pedía que comenzase el día 16 de agosto. Por lo visto, el organismo ha tomado en consideración la posición de la Federación de Fútbol por los condicionantes de las fechas programadas por la UEFA en su calendario deportivo. El presidente de la Liga, Javier Tebas, había expresado hace unos días que tendría que ser el Consejo Superior Deportes quien tomase la decisión ante la falta de acuerdo entre las partes.